Benvingut i benvinguda sigues a Medita en Valencià, un espai per a retrobar-te i disfrutar de la teua essència. Amb la conducció de Nascu i la música de Rafa Navarro. Som responsables dels pensaments que generem. Dediquem gran part de les nostres reflexions internes a jutjar els altres o a nosaltres mateixa. Idees que s'escolen al cervell, que agafen força i identitat i que fins i tot acaben controlant els nostres quefers i actituds vitals. Tenim la capacitat de ser conscients dels nostres pensaments, de posar-los en dubte, capgirar-los o rebutjar-los. Avui obrim una porta cap a la consciència mental. Troba un lloc on pugues estar tranquil·lament durant uns minuts i agafa una postura còmoda. Tanca els ulls i no tingues més expectativa que la de deixar-te ser. La respiració ens connecta amb el nostre jo més íntim. Agafa aire. Sostén-lo. I expulsa'l amb calma. Novament, agafa aire i acompanya'l en el seu trajecte, notant com entra fresc per les fosses nasals. Sostén-lo i percep com l'oxigen arriba a cada racó del teu cos. Allibera'l amb molta calma i observa com tot s'aquieta dins de tu. Una última vegada. Agafa aire fins plenar els teus pulmons tot el que puguis. Sostén-lo tot el temps que sigues capaç, observant què passa dins de tu. Ara, expulsa'l amb calma, lentament, quedant-se el teu cos en un estat de relaxació absoluta. En este instant, en este lloc on te trobes totalment en pau, ara i ací, imagina que camina cap a tu un infant d'uns 6 o 7 anys que et somriu amb brillantor als ulls. La xiqueta o el xiquet no té cap prejudici i et dedica una mirada transparent i rebossant d'amor. Et reconeixes immediatament perquè ets tu de menuda, quan res no et preocupava, quan el joc formava part del teu aprenentatge, quan els judicis, ni cap a tu mateixa ni cap als demés, formaven part del teu món. El xiquet, la xiqueta, obri els braços i trenca totes les distàncies.
per abraçar-te l'ànima amb molta tendresa. Tu respons a l'abraçada i et reconforta la pau que te transmet la xiqueta que encara eres, el xiquet que viu dins teu, que no posa en dubte cada acció, cada paraula o cada gest, perquè a ell, a ella, només li importa el present, l'únic instant que verdaderament existeix. A poc aneu afluixant l'abraçada i amb un somriure còmplice vos acomiadeu. La tendresa es queda gravada en el teu ser i entens que els pensaments intrusius al voltant de les coses que ja han sigut no han de tindre cap consistència, perquè, com fem quan som xiquets, el moment de viure és ara. Continues totalment relaxat, totalment relaxada. I en aquest estat d'absoluta calma, t'imagines ara una persona molt major, un vell o una vella que desprèn saviesa per les arrugues de la seua pell. Creueu les vostres mirades i immediatament t'adones que eixa figura humana també eres tu mateixa. Eres tu, sí, però amb una edat molt avançada i amb la consciència que et queda poc de temps en aquesta encarnació. I no tens por. Has viscut tot el que havies de viure, has après i has evolucionat, i tens la certesa que quan arribi el moment te n'aniràs amb una grandíssima tranquil·litat. L'ancià, l'anciana, obri els braços amb un somriure per abraçar-te. I de nou et reconeixes en eixa espurna de vida que encara batega amb alegria. Entens que no importa el demà, que tot arriba quan ha d'arribar i que hem de deixar que les coses i les persones siguen tal qual són, sense prejutjar o anticipar-nos a vivències futures. Te trobes contenta i agraïda, content i agraït. T'has abraçat a tu mateixa, de menuda i d'anciana. I encara queda un últim encontre. Com si es tractara del teu reflex en l'espill, ara te veus a tu mateixa. Eres tu, en el present, però sembles com si cap parcel·la de la vida et pesara. Et mires i la figura que tens davant te mostra un somriure sincer. Té una mirada preciosa i una alegria basal capaç d'alleugerir els cors més aspres. Estàs totalment meravellat, totalment meravellada per la persona que tens davant, que eres tu mateixa, el teu ser en estat pur, sense preocupacions, sense prejudicis, sense rebolcar-se en els records dolents, sense anticipar-se a allò que encara no ha passat. Eres tu, la teua versió més pura i essencial, i obris els braços per abraçar-te. El teu jo superior t'envolta amb calidesa, amb una abraçada tendra i sentida, i li dones les gràcies. Gràcies per recordar-me que allò que importa és el present. La vida
que en este instant es manifesta en mi mateixa i en la resta d'éssers que m'envolten. Abans d'afluixar l'abraçada, el teu jo quàntic, el jo superior, l'ànima pura o l'esperit vol transmetre't un missatge. Para atenció durant uns segons perquè este missatge t'arribarà des del silenci i de manera directa al cor. Eres tu mateixa, la teua veu més íntima i sàvia, la que es disposa a dir-te alguna cosa. Seguixes tranquil, tranquil·la, relaxat o relaxada, mentre retens el missatge que t'acaba d'arribar. No li facis voltes si no has percebut res, perquè allò que t'emportes d'aquesta trobada amb tu mateixa és la consciència que l'únic instant vertader i autèntic és el present i que hem de buscar la plenitud mirant de front este precís moment, únic i irrepetible com ella soles. Que tingues un bon dia.